Fi, què més tens? Doncs tenim un tuit que no mola gens. És el següent. Diu, jo voto per disfressa de feminazi. Ah, però això és el dia que vaig dir que si marcava Coutinho em disfressaria. I no, sí. No sabíem de què estàvem especulant. I es va disfressar de papa. De papa. Però el tuit és molt desafortunat, eh? Sí. Sí. A mi m'agradaria contestar-li. Sí. Aquest senyor, perquè ja és hora que no hagin de ser sempre les dones les que s'enfrenten contra aquest tipus de tios. Estàs segur del que vas a fer? Sí, no? Va, no, no, per saber-ho, per saber-ho. Què? Sí. Va, doncs endavant. Doncs per respondre he buscat informació sobre la relació entre feminisme i nazisme i m'he endut una sorpresa. Ai, ai. Ah, sí? Per què? Doncs perquè no he trobat cap dada que faci sospitar que els nazis eren feministes. No, vull dir, no. Ni Goebbels, ni Göring, ni... No se'ls hi coneix. No feien així, saps? El gesto aquest així. No hi ha cap foto de Hitler fent així. Ni tampoc he trobat que cap feminista es dediqués a exterminar jueus, per exemple. No hi ha dades sobre això. Ah, mira, veus, això em deixa esperat, eh? És que sí, no t'ho esperaves. En canvi, sí que he trobat unes altres dades. A veure. Unes dades que, per exemple, diuen que a Catalunya una de cada quatre dones ha patit algun abús, agressió o intent d'agressió al llarg de la seva vida. I també una altra dada que diu que el 65% de les dones han estat assetjades físicament. I una altra dada que diu que des del 2003, perquè abans és que ni ho comptàvem, des del 2003 a l'estat espanyol els homes han assassinat a un total de 984 dones. Pues és bastant terrorífic. Que a veure, que jo no vull dir que no es pugui dir la paraula feminazi, eh? Però el que vull dir és que quan les dones, no?, quan vinguin un grup de dones i et segrestin i llavors et posin un braçalet amb una tita dibuixada aquí, no?, i llavors t'agafin i et tanquin en un camp de concentració amb 6 milions d'homes més i un cop allà t'obliguin a fer coses que per tu deuen ser horribles, com cuinar o anar a la nevera a buscar-te una cervesa tu sol o veure reposicions de Dirty Dancing, i quan portis tota la teva vida tancat en aquest camp de concentració i pensis, ja no puc més de veure Dirty Dancing, ja em sé totes les coreografies de Dirty Dancing, a veure si venen els russos a rescatar-me, doncs llavors potser, podràs obrir Twitter i escriure feminazi. Però fins llavors, calla la boca. Molt bé. Carai.